Estem a Estocolm. Això és la sortida del metro de la Central Station. La sortida del metro i és la plaça. Ens trobem a la plaça Gustav Adolf Tort i estem davant de l'òpera. A l'edifici de la dreta és el Parlament i al fons estem veient el Palau Reial. I said I'll live for hours, but you never showed. You were all my heart knew, but that's all I held on to. But you let go. Ens trobem a la catedral de Sant Nicolau, que és la catedral o església més antiga d'Estocolm. It's a numbing silence when no one talks, and all you hear is two hearts breaking, pain from the mistakes. Estem a la plaça Stortorget. És una plaça que està situada en el centre històric d'Estocolm o en el Gamla Stan, com li diuen a Suècia. És la plaça més antiga de la ciutat i actualment és una plaça molt freqüentada. En aquesta plaça podem trobar també el Museu Nobel, que es va obrir a la primavera del 2001, coincidint amb els 100 anys de la celebració dels Premis Nobel. Com es diu això, Tere? El nen que mira la lluna. No, però el nom. Iron Boy. Aquesta escultura fa 15 centímetres d'alçada i és el monument públic més petit d'Estocolm. Ens trobem davant del Sant George.
xulo? Molt xula, l'església, està tancada. És tancada. Sí, Bueno, és demà. bé, seguim. I was out drinking, looking for the next thing. I couldn't really settle down. Always on the run, I didn't want to slow down. But baby, then you came around. On som? Què és això? Davant ben bé no, allà hi ha l'església de Ridalhom, del segle XIII. És el panteó dels reis i de les reines més importants del país. Gets tough sometimes, so I'm here to remind you, love. The sun will shine on you wherever you go, wherever you go. And when it gets dark, stay strong. Sun will shine, yeah. Now I cannot L'església de Riddarholmen. without you. You're the center of my life. I know we can't predict the future, but baby, I won't lose you. You know that I will stick around. Yeah, I will stick around. No, I won't let you down. I promise you that I won't know. I know that it gets tough sometimes, so I'm here to remind you, love. The sun will shine on you wherever you go, wherever you go. And when it gets dark, stay strong. You're never alone. You're never alone. The sun will shine. The sun will shine. Caminant per la ciutat, vam poder veure una petita mostra de lo que és la fabricació de caramels, un procés artesanal que requereix habilitat i precisió. Per començar, es barregen ingredients com el sucre, glucosa i l'aigua, en una cassola a foc mitjà. Posteriorment, es refreda i es treballen sobre una superfície plana i greixada per deixar refredar i prendre forma, com podem veure en aquestes imatges. Back at me, makes me think of my baby coming home to me. Down the riverside flowing, knowing she's still there. I can't see where she's going. I te'l menjaràs? Sí. Vaja, vaja. Life ain't what it seems. There's still a part of me that's trying. Come lay on my chest. You can find a little rest from hiding. Go. Don't let go.
Després de passejar pel parc de Stromparterre, vam visitar el Museu Mitjaval d'Estocolm, que està ubicat en el districte històric del Gamla Stan. Aquest museu ha estat construït al voltant de les antigues restes de la capital sueca, exhibint col·leccions que reflecteixen l'aparença anterior de la ciutat. El museu és completament subterrani i les seves exhibicions més interessants inclouen un vaixell de guerra del 1520. A veure la casa. Està molt ben significat. Estem al Museu Mitjaval, ara passejant per aquí, hi ha una casa. Jo que no seguis a menjar. Mira, el menjador. No es verdad, ángel de amor, que en esta apartada orilla más pura la luna brilla y se respira mejor? Sí. Baja, baja a mis aposentos, bella dama. If ever that day comes around, if I get my feet on the ground, I'd make Bonnie my wife, and we'd rob this whole town. Maybe take all that money, get a boat and sail down, down, where the blue, blue waters flow. Yes, this is a place I would go. We might get ourselves lost, we may never be found, if ever that day comes around. Put here to roam, and we never did need a home. So let's shoot up this town, may never be found, if ever that day comes around. El metro d'Estocolm destaca pel seu disseny únic i l'art que decora moltes de les seves estacions, creant una experiència cultural única pels passatgers. A part de la seva bellesa, va ser un mitjà molt eficient per poder moure'ns per la ciutat i poder arribar a tot arreu on teníem programat. Nobody else was there to stop us. Nobody else was there to warn us. Now we go on and on with this poor love song we've been working on far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? Better than this poor love song. Vam trobar estacions realment molt especials i, degut a la orografia de la ciutat, Déu-n'hi-do la profunditat que baixàvem. Nobody's gonna come and save us. On and on like a marathon, we keep running from fighting for something. Bueno, tot buscant l'Ajuntament que tenim aquí davant. Per fi, la Red House. L'Ajuntament va ser construït entre el 1911 i 1923 amb un disseny influenciat pel moviment romànic nòrdic i l'Art Nouveau. Un dels elements més destacats és la seva torre, que s'alça fins als 106 metres i ofereix una vista panoràmica espectacular de la ciutat. I a dalt, a la cúpula dalt de tot, les tres corones. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously?
Something to us that this poor love Sí, song. no, l'enquadrem, L'Ajuntament. Però no veus la torre? Ara, te deia que t'aixequessis. Poor love song. It was always on fire, our house, our dreams. We were dancing on a wire, reckless it seemed. We found holes in these walls, we like what we saw. Seems so strong until it falls, the final straw. Oh, I never felt like this before. Anem a ensenyar l'Ajuntament. Això és l'Ajuntament. L'Ajuntament d'on? De Copenhague, home. Home, Copenhague. Ai, Copenhague! Estocolmo. Estocolmo. Feies especialment, suposo, no? Perquè mira que no et trec més a passejar, Estocolmo. Vale, cap a on vols anar? Ja està, aquí Ho ensenyo? mateix. I had no reason to complain. I didn't have the words to explain. جنین زند آجویی جن جیان آزادی زن زندگی آزادی woman life freedom woman life freedom woman life freedom woman life freedom شورم از این عالم گویی دورم Hem agafat un vaixell per anar a l'illa. El viatge durarà una hora. Wandering. Donat que ens havien tret una targeta de transport públic per 3 dies, vam descobrir que també es podia utilitzar per agafar vaixells que anaven a illes properes. I l'últim dia, ja per aprofitar una mica la visita, vam decidir anar a la illa de Vaxholm, que ens l'havien recomanat, a passar el matí. I thought by now pain would be my friend. I know that discomfort was a means to an end, but I'm lying in a warm bed. No, I'm lost, but I'm living
arribat a la illa de Vaxholm després d'una hora i mitja de vaixell i estem fent el xafarder. I smother myself in what I know. I'm claustrophobic and comfortable. I smother myself in what I know. Yeah, I'm lost, but I'm living. Can I be forgiven? I know I'm claustrophobic and comfortable. Can I be forgiven myself in what I know? En el proper capítol ens trobarem una llibreria molt especial, seguirem gaudint de l'aigua, visitarem Uppsala, veurem una mina de coure, ens trobarem amb els primers rens i veurem les primeres neus. Comencem a olorar cap nord.